Els pintors morts parlen a les generacions venidores a través de les seves obres. En la vida dels pintors, la mort no és el més difícil d'assolir. Però un cop som morts, tampoc no els és difícil continuar vivint. Quan penso en la meva pròpia mort, sento pietat per tots aquells que continuaran vius. Jo, mort, ja no m'hauré de llevar cobert de gebre, amb fam, amb fred. No hauré de tornar a predicar entre els miners. En canvi, els vius es despertaran l'endemà i hauran de tornar a treballar en unes condicions pèssimes, amb pluja, amb fam, amb l'esfondrament de galeries a les mines de borinage. Morir fins i tot a vegades pot resultar amable. Sempre que miro les estrelles, somio visitar-les. De la mateixa manera que somio visitar els punts negres que representen les ciutats en els mapes. Si agafem un tren per anar a Tarascon o a Rouen, agafem la mort per viatjar a una estrella. Raonant d'aquesta manera, així de cert és que si no podem agafar un tren per anar a una altra ciutat si som morts, tampoc no podem, si som vius, viatjar a les estrelles. Si els vaixells o els trens són mitjans de locomoció terrestre, no em sembla del tot impossible que el còlera, el càncer o el mal de pedra siguin mitjans de locomoció celeste. És clar. Llavors, morir tranquil·lament de vell seria com anar a peu. Què passa? Vinga, parlem, què passa? Digueu-ho tot. Digueu-ho tot. S'enfonsa la galeria número 4. S'enfonsa la galeria número 4. S'enfonsa la galeria número 4. Déu meu! S'enfonsa la galeria número 4! No els toqueu! No els toqueu! No els toqueu! No els toqueu! Agafeu-los! Agafeu-los! Digueu-los que resin! Digueu-los que resin! Ja els tinc! Ja els tinc, Santa Maria! Ja els tinc! Ja són meus! Ja els tinc! La vida ens ha estat donada per enriquir el nostre cor. La vida ens ha estat donada per enriquir el nostre cor. Torpedos abandons! No! Quan no pots rebel·lar-te contra una vida incomprensible, però tampoc no pots resignar-te. Acceptar-la com a
dona amb malalteses. Ser un pintor es destrossa el caràcter treballant sense descans. Cosa que el fa tornar estèril per una vida social i familiar. Això se li considera un defecte. En canvi, jo dic que és una virtut. Perquè no només pinta amb colors, no. Pinta amb el cor, amb abnegació, amb renúncia. I això li provoca aquest esvaniment de la personalitat, mig fortuït, mig voluntari. Com més dissipat em torno, més fràgil, més malalt, més cant i trencat. Però més artista em torno també en aquest enorme renaixement de l'art. I això els passa a tots aquells que treballen amb el cor, amb una dedicació enorme. I no t'ho paga ningú. Més aviat et consideren estrany i s'aprofiten de tu. Jo ho sé, però per què us la joventut? Per què us la joventut? Jo crec que sóc així. Jo crec que sóc així. No puc evitar, jo crec que sóc així. Jo crec que sóc així, jo crec que sóc així! I l'única manera de recuperar la plom i la serenitat és amb la pintura. Estim més fer art que no fer la vida. Si haig de triar entre fer millor la vida o l'art, trio fer millor la pintura. Tot i que potser tu, germà, estimes més l'art que jo mateix. Pintaré la vida. Durant tota la meva vida. Pintaré la vida. Tot i que si l'hagués de pintar tal com la sento ara mateix, ho faria d'aquesta manera. La glòria és bonica, sí.
triomfar i brillar. Sabem exactament el que busquem. A mi l'èxit em fa horror. Gauguin i jo ens hem d'acostumar a la manca d'èxit. Hem de viure com ermitans, amb el treball com a passió dominadora i amb resignació. Però ningú no es pot arrogar el dret de no demanar més llum. Cada persona ha de cercar la seva pròpia llum. Sí. Aquest camí pot ser, no sé, pot ser llarg o curt. En aquest camí pots trobar-hi no res. I més no res. I més no res, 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 i més no res. Però el resultat final d'aquesta suma segurament no serà el no res. Tal vegada sigui aquesta la llum perdurable. Ningú no la pot buscar per tu. Perquè ningú no té la paraula justa que t'indiqui el camí encertat. Perquè els camins són múltiples. Aquell que viu amb sinceritat i que topant pens i desil·lusions no es deixa baltir. Val molt més que el que sempre navega en pes pel vent a popa. Aquest només coneixerà la prosperitat relativa. La vida no és mai massa fàcil. No. Però no s'ha de témer els obstacles, a les dificultats, a les preocupacions. Fins i tot a les circumstàncies més favorables s'ha de conservar alguna cosa del caràcter de Robinson Crusoe. No podem permetre que s'apagui aquesta petita flama que tots portem dins l'ànima. Qui conserva una mica de pobresa i l'estima, això sí, sense sublimar-la, posseeix un gran tresor que li recorda amb claredat la seva pròpia consciència. Aquesta veu interior no t'abandonarà mai. Mai no et sentiràs sol. És un do de Déu. La vida ens ha estat donada per enriquir el nostre cor. Jo quan em sento afeblit em pregunto, fins quan? Fins quan pot patir el cos? No, germà, no. Amb tot això no intento donar-te cap sermó. No vull convèncer a ningú, però la veritat és que tot el que fem, ho fem per vincular-nos, per congregar-nos. Però no estàs sols. Troba bellesa en tot el que puguis. Sí. La majoria no troben bellesa enlloc. Per exemple, ja veuràs, el quadre dels síndics. El quadre dels síndics. És el Rembrandt més vell. Però el quadre de la núvia jueva, Déu meu,
Està pintat amb mà de foc. Quin quadre més simpàtic, més íntim. En Rembrandt, els síndics, roman fidel a la natura i arriba molt amunt. Però la seva alçària esdevé infinita quan es converteix en poeta, quan es converteix en creador. I això només ho aconsegueix amb la núvia jueva! Déu meu, Déu meu! Que bé que hagués entès aquest quadre de la Croix! Que l'ha de mort vàries vegades per arribar a pintar d'aquesta manera. Rembrandt aconsegueix penetrar tan profundament en el misteri que pot dir coses que cap llenguatge no pot expressar. Per alguna cosa li deien al mag. Sentiria molt content si tu poguessis veure en mi alguna cosa més que un gandul. Hi ha ganduls que ho són per la pròpia baixesa de la seva natura. El seu caràcter, la seva mandra, per la seva deixadesa. Tu, si vols, em pot prendre per un gandul d'aquest tipus. Però existeix un altre tipus de gandul. Aquell que ho és, a desgrat seu. Aquell que viu rosegat interiorment per un enorme desig d'acció, però que no fa res perquè viu amb la impossibilitat de fer-ho. Perquè no posseeix el necessari per ser productiu. Perquè les circumstàncies no li ho permeten i arriba en aquest punt en què es troba. No sap ben bé el que seria capaç de fer, però ho intueix, ho sent, per instint, i es pregunta amb dolor en què podria ser útil jo. Per què serveixo? Què hi ha dintre meu? Sé que dintre meu hi ha alguna cosa. Sento dintre meu una raó de ser. Sé que podria ser un home completament diferent. Vet aquí un gandul molt diferent. Teo. Fins i tot a la llegenda de Jesús, aquest li demana al Baptista que li confirmi si és o no és el Messies. Ningú no se sent segur d'allò que ha vingut a realitzar en aquest món. Potser per això som sociables. Necessitem el reconeixement dels altres i els altres a vegades actuem massa a la lleugera amb el provisme. Moltes vegades li neguem el seu lloc a algú sense adonar-nos-en. És un fet comú que la gent d'esperit vulgar vulgui relacionar-se amb la gent que està més ben situada socialment, però resulta que els que estan més amunt no volen relacionar-se amb els que estan més avall i d'aquesta manera uns i altres resten isolats. Com t'ho podria explicar millor? Com t'ho
podria explicar millor. Sí. Escolta. Un ocell, dins d'una gàbia de primavera, sap perfectament que ha nascut per alguna cosa que en aquell moment no pot fer. Veu com passa un altre ocell volant pel seu costat, que se'l mira com un rendista, com un gandul que ho té tot? L'ocell de la gàbia se n'adona i es dona cops de cap contra la reixa, però la gàbia no cedeix i cau a terra desplomat, ple de dolor. A la fi es recupera i continua vivint. Fins i tot a vegades se'l veu content sota els rajos del sol, però arriba la migració i ell ha de continuar allà, presoner, ple de melancolia. Sí, els que el cuiden creuen que és feliç perquè posseeix tot el necessari per viure. Però bé, ell mira com s'acosta una tempesta i percep el repte. Esclar que voldria ser com els altres ocells, però ni les seves circumstàncies ni el seu caràcter li permeten aquesta llibertat. Aquest home és com aquest ocell. Qui no s'ha sentit així alguna vegada? Paralitzat, sense saber què fer. Això és una gàbia horrible. És una gàbia horrible. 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 Mai no sabrem dir el que ens tanca, el que ens limita, el que ens empresona. En canvi sentim tot això de l'ocell i ens preguntem fins quan? Fins quan? Aquesta gàbia és feta de prejudicis, de desconfiances, de vergonya, o potser d'ignorància. Aquesta gàbia només l'obra l'afecte profund, l'amor veritable i qui no el té es queda a la garjola. És com t'ho podria dir, és com un pèndol, ja veuràs. És com un pèndol, sí, com un pèndol que et barra el pas i que no et permet avançar. Per vèncer el moviment lateral d'aquest pèndol només tenim una sortida, elevar-nos per damunt del seu punt d'ancoratge. Només així podrem anar endavant. Que costa tant elevar-se, fer-se superior, construir-se un esperit, que si no ho aconseguim ens quedem arrossegant-nos d'una banda a l'altra. S'ha de ser molt seriós i molt profund per estar content i en pau. Sí, Teo, sí, ja ho sé. Tu ets molt seriós i molt profund, per això estàs content i en pau. Només que si tu poguessis veure en mi alguna cosa més que un gandul de la pitjor mena, em sentiria molt feliç i molt més còmode. Mira, si pogués en algun moment que tu et sembli oportú fer alguna cosa que et fos útil. Estic a la teva disposició. Vinga, va, m'agradaria molt que m'ho demanessis si em necessites. Últimament estem força allunyats un de l'altre. Ja que he acceptat el que tu m'has enviat, m'agradaria que m'ho demanessis si em necessites. Ho consideraria una mostra de confiança per part teva i potser així deixaries de considerar-me com algú altre i començaria a ser el teu germà. No t'estava demanant res. No t'estava demanant res. No t'estava exigint res. Només intentava expressar-me per si tu estimaves oportú d'escoltar-me.
Els pintors ho sabem per instint. Eugène Delacroix sabia per instint el que després va acabar assumint com a ciència. Així com en les matemàtiques la proporció àurea és present en totes les coses. Amb els colors succeeix el mateix que amb els sentiments. Ja veuràs, els colors són tres. El groc, el vermell i el blau. Com? El blanc? Ah, el blanc. El blanc és la suma de tots els colors. I el negre? El negre, tot i aparèixer, no existeix. Si combinem dos colors primaris, per exemple, el groc i el vermell, per produir un color binari, el taronja, aquest assolirà el seu punt màxim de brillantor, com més a prop estigui del tercer color primari no utilitzat en la mescla, és a dir, molt bé, el blau. O si combinem el vermell i el blau per produir el violeta, aquest ressaltarà pel seu veïnatge immediat amb el groc. Així doncs s'anomenen colors complementaris, els tres colors primitius en relació amb els colors binaris que els corresponen a cadascun. Sí, el groc és complementari del violeta, el vermell és complementari del taronja i el vermell és complementari del verd. Recíprocament, cadascun